Hola. Som la Bàrbara Granados, l'Anna Güell. Som a casa d'ella, que estem assajant el Josep Carné, el príncep dels poetes, l'espectacle, perquè aquí tenim els instruments. I és l'espectacle que vindrem a fer el 31 d'octubre a Manresa, al festival Tocats de Lletra. Si fossin el meu fat les terres estrangeres, m'agradaria fer-me vell en un país on es filtrés la llum grisa i groga en somrís. I hi hagués prades amb ulls d'aigua i amb voreres guarnides d'arços, d'oms i de pereres. Viure quiet, no mai assenyalat, en una nació de bones gents plegades, com cor vora de cor, ciutat vora ciutat. I carrers i fanals avançant per les prades, i cel i núvol, manyacs o cruels, restarien captius en canals d'aigua trèmula, tot a desig d'emmirallar els estels. I tot sovint, vora un portal d'església, hi hauria colorit un mercat de renom, embotida a la mar, amb presents de la terra, amb molt de tot per a tothom. De molt desert, de molt dejú, viuria enmig dels altres, un poc en cadascú. Però ningú no se'n podria témer en fent-se via, on per atzar un vell jardí coneixeria, ben arracer, de brollador ben clar, amb peixos d'or que fan més alegria. De mi dirien nens amb molles a la mà. És el senyor de cada dia.